Bona tarda a tothom, benvinguts en aquest nou capítol de la sèrie Minecraft per a profes. Estem aquí en una nova zona que he construït fora de càmeres. Una petita zona aquí amb una casa, un petit cultiu perquè veieu algunes alternatives a com fer les coses. I ja que havíem de venir cap aquí, doncs he aprofitat per fer un parell de proves i per, plantejar aquí un petit corralet de pedra, coses molt senzilles. Aquesta ovella hauria d'anar cap a dins, si és que la volem, si no, la sacrificarem. Aquí, molt bé. Com no, comencem el capítol i es fa de nit. Quines coses, oi? Sempre passa el mateix. Tenim aquesta caseta aquí totalment de pedra, coses molt senzilles, com sempre. Intento fer construccions que siguin fàcilment replicables per vosaltres que comenceu. Ja ho veieu una mica, doncs, el que ja vam veure a l'altra casa. Una taulada de pedra, després de fusta, un parell de quadres. Això és un mapa posat en un marc, una petita tauleta i poca cosa més. Passarem la nit i aprofito per explicar-vos una mica què farem en el capítol d'avui. Una de les estructures que no hem vist encara i que crec que és important ensenyar, i així doncs ja farem el complet, aquí tenim aquesta zona de port, per cert, doncs és la zona dels temples marins, d'acord? Ja he estat explorant fora de càmera en aquesta zona, per això vaig construir la sala aquí, i en aquesta petita marca que tenim aquí una mica més amunt, de fet amb aquest mod del mapa ja veieu que es veu com una petita estructura, doncs tenim un temple marí. El temple marí, a no ser que jo m'hagi despistat, mira, si es veu des d'aquí, a no ser que jo m'hagi despistat, el temple marí és l'última estructura que ens queda per visitar. Hem vist els temples, hem vist les diferents estructures que podem trobar en els biomes, dels petits pous. Queda per veure la mansió, que es fan a la jungla, que aquesta no hi hem anat, que algun capítol d'aquests ho farem, és l'última estructura que m'agradaria veure. I les cabanes de les bruixes, que no valen gaire la pena, són simplement 4 pedres i poc més, així que no tenen massa interès. Agafem la barca, ens anem cap al temple. He posat, perfecte, he posat el joc en el mode normal, perquè una de les coses que m'agradaria ensenyar-vos, doncs, precisament dels temples marins, que és el que els dona gràcia, a part d'un parell de blocs que podem fer servir per fer construccions, són les diferents criatures que hi ha en aquest temple. És molt possible que amb la poció d'invisibilitat aconseguim, doncs, veure'ls sense tenir la necessitat, doncs, de lluitar amb les diferents criatures marines que podem trobar. Ja veieu aquí sota, allà a la distància, no sé si podrem enfocar, aquí tenim la primera criatura marina, que ja veieu que està atacant en un calamar. Per tant, he encantat també l'armadura amb algunes coses que faltaven, per exemple l'aigua afinitat, que ens permet trencar blocs sota l'aigua, aletes de peix 3, que no sé si ho teníem també, doncs, per poder respirar, doncs, amb més garanties, d'acord? Bé, ens prenem la poció de respiració aquàtica també i saltem cap a baix. Ara, en principi, com que tenim la poció d'invisibilitat, aquesta criatura no ens hauria d'atacar, com a mínim en un primer moment, i la nostra barra d'oxigen hauria de durar suficient, doncs, com perquè puguem entrar en el temple, d'acord? Ja veieu que estic passant a prop d'aquestes criatures, de moment no m'ataquen, cosa que és bastant poc habitual. Ja està, ja m'han detectat, perquè tot i que tinc poció d'invisibilitat, doncs no els he tocat, no? Llavors, haurem de lluitar contra algun d'ells, possiblement, tot i que anem bastant ben protegits amb l'armadura, així que intentarem, doncs, fer-ho el més ràpid possible, d'acord? Ja veureu que són bastant durillos de matar. Molt bé, perfecte. Si us hi fixeu, ens han donat un fragment de prismarina. El que us volia comentar és que aquí nosaltres podem trencar aquests blocs, gràcies a que tenim aquest encanteri d'aquafinitat, doncs els podem trencar de forma més o menys fàcil. Ja veieu que estic agafant, doncs, tota una espècie de blocs que fins ara no havíem conegut. Déu-n'hi-do, lo pesadets que són els bitxos aquests. I sobretot, un dels que m'interessa molt que veieu, a part dels blocs que tenim a les parets, que són xulos per construir coses diferents, amb diferents tonalitats, d'acord? Veieu que tenim maons de prismarina i cristalls de prismarina, d'acord? Podrem tenir, per una banda, les llanternes, que són aquest bloc, doncs, que estem trencant, diguem-ne, doncs ens permetran il·luminar les zones amb una espècie, doncs, de làmpades diferent a les que fins ara havíem ensenyat, no? Molt bé, mort. Ja veieu que el temple no té massa cosa a veure, simplement, doncs, aprofitem, doncs, per agafar uns quants blocs d'aquests tipus, per tenir-los. Nosaltres en aquesta sèrie, doncs, com que tenim el mode creatiu, tampoc és especialment necessari que fem, doncs, una gran recol·lecció, però sí que m'agrada que veieu una mica, doncs, com fer-ho, no? Quines són les coses que podem fer. Una de les coses interessants que podem trobar en aquesta zona són esponges marines, d'acord? Les esponges no sempre les trobem, depèn dels temples. Ja sabeu que els temples del Minecraft es van generant, doncs, de forma
forma aleatòria i no sempre les trobarem, però vaja, m'agradaria fer una volta per aquí. Tu, no corris, que després si no em faràs mal. Ja veieu que la respiració és gairebé eterna, vull dir, portem una bona estona aquí i encara no tenim cap tipus de problema doncs, per respirar. I a veure si tenim sort i trobem alguna esponja. Si veiem que no, doncs marxarem d'aquí, perquè la veritat és que poca cosa hi ha més a veure. He de fer una cosa, vaig a buscar un altre temple, que segur que n'hi ha algun aquí propet, em faig un teleport en allà i res, ens veiem ara en un moment i us ensenyo les esponges. Vinga, fins ara. I bé, finalment, després de buscar 3 o 4 temples, no sé quants ja, he trobat un lloc en què hi ha esponges. No obstant això, primer he de matar aquest simpàtic, que a més és molt pesadet, perquè ens va posar aquesta maledicció que si us hi fixeu, veieu, no puc trencar blocs. Molt bé. Mireu, aquest precisament ens acaba de donar una esponja, però vaja, aquí al costat, a veure si us sé trobar per aquí... Aquí, exactament. Finalment aquí tenim les esponges. Si us hi fixeu ja el nivell de l'aigua està com una mica afectat perquè... que m'estic ofegant! Ara ja ens estem recuperant, tot i que no ens surten les bombolles fins que sortim a fora. Bé, anirem per feina. Aquí tenim les esponges, que les podrem recollir en el moment en què no tinguem aquesta supermaledicció dels blocs. Una bona forma, mira, aprofitem per ensenyar-ho, una bona forma de treure's això, de treure's les malediccions que et posen les criatures, és amb la llet, d'acord? La llet la podem treure de les vaques, evidentment, i simplement, doncs, prenent-nos una mica de llet, el tema és que ens elimina tots els efectes que tinguem, d'acord? Per tant, també haurem perdut tots els efectes, diguem-ne, doncs, que estàvem fent servir, d'acord? Intentarem anar ràpid aquí, simplement, veieu, trenquem l'esponja, veieu que són fàcils de trencar. Que estic en el mode creatiu i tant que són fàcils de trencar. Això, trenquem les esponges, veieu, simplement, les tanquem, les recollim, les trenquem, les recollim, i ja veieu. D'acord? Amb aquest bloc, que ara quan sortim d'aquí, si és que no morim pel camí, doncs en parlarem. A veure si puc menjar, però no haver de gastar cap tipus de poció. Anem amunt. Molt bé, perfecte. Apa, ja hem sortit a fora. Faig un petit tall, torno a la base que tenim allà, preparo una miqueta el que us vull ensenyar dels blocs, ensenyem les 4 receptes i el funcionament d'això que acabem d'obtenir al temple marí i torno a connectar en un moment. Vinga, fins aviat. Hola de nou, ja som aquí a la base. He preparat aquí, com us deia, petites columnes dels diferents blocs que hem obtingut perquè veieu com queden, doncs, estèticament. Aquí tenim la prismarina, tenim la prismarina fosca i tenim els maons de prismarina. I aquí tenim les llanternes que us comentava, d'acord? Com aconseguim les llanternes, com aconseguim els diferents blocs? Recordeu que teniu el llibre de receptes. Aquesta recepta és una mica complexa d'obtenir, si no recordo malament, ara així de memòria em sembla que és així. Sí, és de la llanterna, perfecte. Els fragments de prismarina posats com toca ens donen prismarina i si ocupem tota la taula d'elaboració ens donen maons de prismarina. I vaja, poca cosa més. Us vull explicar com funcionen una mica les esponges i res més i tancarem aquí l'episodi. Si ara m'acosto en una esponja de les que acabo de recollir i la poso a l'aigua, veieu que no té cap tipus d'efecte, no sembla funcionar, d'acord? Això és perquè les esponges estan humides i el que necessitem fer primer és venir en un forn, hem posat carbó en aquest forn, posem les esponges en el forn i ja veureu que a poc el que ens donarà és una esponja seca. L'esponja quan ja té l'aigua, quan ja ha absorbit aigua, veieu si us acosteu doncs, que es veu, no? Que té aigua, doncs no funcionen com a tal. Però quan tenim l'esponja seca, si jo ara m'acosto aquí, per exemple, doncs, en l'aigua i poso aquesta esponja aquí, veieu que automàticament s'ha menjat tota una sèrie d'aigua, no? La poso aquí expressament perquè no vull que em desmunti el mar, però si això ho féssim en una zona, diguem-ne, doncs, amb menys aigua, doncs aconseguiríem buidar un bon forat d'aigua, el podríem buidar amb una esponja, no? Llavors les esponges són una gran eina doncs, per poder buidar diferents parts amb aigua de forma més senzilla. Si les poseu al costat veieu que la textura és una mica diferent, fixeu-vos que aquesta doncs, té l'aigua i té més aparença d'humida i aquesta doncs, més seca. Molt bé, família, doncs ho deixarem aquí. Crec que ja hem explicat tot el que havíem d'explicar sobre els temples marins. Proper episodi acabarem les estructures, anirem a la mansió de la jungla, que és una de les coses doncs, que no hem vist, i passarem pels iglús també, que tot i que vam estar en el bioma nevat, em sembla que no vam parlar dels iglús i tinc ganes d'explicar-ho, tot i que aporta un poqueta cosa. Molt bé, doncs m'espero aquí sota aquest arbre amb taranyines i totes aquestes coses i em despedeixo fins al proper episodi. Un plaer.